A motiu de les properes eleccions municipals del 26 de maig, la coordinadora d'ONGs i altres moviments solidaris de Lleida ha convidat les formacions que actualment estan representades a l'Ajuntament de Lleida i que opten de nou a formar-ne part perquè posin damunt la taula les seues propostes en matèria de cooperació. Un dels objectius de la coordinadora que recullen els seus estatuts és mantenir un diàleg constant amb les administracions per aconseguir mesures polítiques, legislatives i administratives que garanteixin una solidaritat eficaç, una cooperació transformadora i transparent per poder dotar-nos d'unes estructures socialment més justes i igualitàries per tothom. L'acostament de la política a la ciutadania és una pràctica democràtica essencial i plantejaments com el d'avui contribueixen al deure que tenen les i els nostres representants de retre comptes a la societat. Finalment, són avui aquí amb nosaltres Cristina Morón, sisena a la candidatura del Partit dels Socialistes de Catalunya a les eleccions municipals, Montse Pifarrer, quarta per Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, Sònia Martínez, tercera pel Comú de Lleida, Miquel Àngel Balau, candidat al Senat pel Partit Popular, Eva Lega, tercera en la llista per les municipals de la Crida per Lleida CUP, Marta Gispert, cinquena per Junts per Catalunya Lleida, i José María Córdoba, candidat a les municipals també per Ciutadans. Començarem amb una exposició de 2 minuts perquè ens expliqueu les vostres propostes en cooperació i solidaritat. Primero de todo, agradecer a la coordinadora de ONG de Lleida por la invitación de participar en esta mesa de debate electoral, Cooperación Pau y Drets Humans. Creemos que la base principal de la ayuda internacional es conseguir un mayor desarrollo de los países del tercer mundo, que son los más necesitados y donde las personas son más vulnerables. ¿Por qué decimos que este ha de ser el principal fin? Pues porque con eso conseguimos que las personas que habitan en estos países puedan desarrollar su vida profesional, personal y no tengan que emigrar a otros países con los consiguientes problemas que eso conlleva. Todos hemos oído hablar de la inmigración ilegal, por supuesto, las mafias o la trata de blancas. Entonces, dicho esto, también creemos que todo lo que sea concentrar esta ayuda en un solo organismo es importantísimo para garantizar que tanto la ayuda económica como los proyectos sean ejecutados y los recursos no terminen en otro lugar distinto como ya ha ocurrido en algunos países. Por supuesto, nos referimos a la ayuda que puedan ofrecer los diferentes países y comunidades autónomas o ayuntamientos, porque las ayudas de organizaciones no gubernamentales pues ya están muy bien gestionadas por plataformas como, por ejemplo, en este caso, las ONG de aquí, la plataforma de ONG de aquí de Lleida, y qué tan buen trabajo están haciendo. ¿Y quién creemos que tendría que recaer esta responsabilidad? Pues creemos que, en primer lugar, las comunidades autónomas, que junto con la Administración Central serán los garantes de decidir y organizar dónde se destinarán los recursos que aporten el resto de las administraciones. Con todo lo expuesto, no quiero decir que los ayuntamientos no tengan que colaborar en la ayuda contra la pobreza a nivel internacional. Creo que debemos seguir manteniéndola y a poder ser incrementarla dentro de lo que sea posible. Miren, la pobreza está en todas partes, está en África, está en América y por supuesto también está en las calles de Lleida. Todos tenemos un vecino, tenemos un conocido que está pasándolo bastante mal en estos momentos debido a esta crisis tan importante que nos está afectando. Donde verdaderamente tenemos que aumentar los refuerzos es en la ayuda de emergencia. Me refiero a desastres naturales como inundaciones, terremotos, etc. Es incomprensible que aportaciones económicas de muchas personas estén durante un año en cuentas bancarias sin que lleguen a su sitio. Creo que eso es muy lamentable y que no está a la altura de nuestra. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies, com ha fet aquí el company Córdoba, a la coordinadora per organitzar un cop més aquest debat i per la tasca que heu vingut fent i que jo he pogut gaudir durant aquests 4 anys del vostre treball. I doncs, que segur que continuarà fent la nova junta d'aquesta coordinadora que fa poquet doncs, acabeu de constituir. En segon lloc, apuntar 2 temes que pensem que són claus i sobre els quals ha de pivotar tota la resta. No? I són importants a l'hora de definir l'estratègia del que s'haurà d'anar fent aquests propers 4 anys i que si nosaltres tenim doncs, la responsabilitat de governar, doncs implementarem. Un és el tema del pressupost destinat a cooperació i la convocatòria de subvencions. I 2,
i molt important és la relació amb la Regidoria de Drets Civils i Participació, la transparència i el compliment dels acords que es duen a terme. Venim d'una gran davallada de pressupost, ja ho sabem tots, sabem que és conseqüència de la crisi. Aquells 600.000 euros de fa doncs, 8 o 10 anys, jo crec que no els tornarem a veure. Lleida era referent al mapa en temes de cooperació i temes de sensibilització, però doncs això doncs ja no és així. Per tant, hem de treballar per trobar un pressupost digne, un pressupost que sigui digne acord amb el teixit associatiu que tenim en aquest àmbit a la ciutat de Lleida, perquè s'ho mereixen. I tots sabem que la relació amb la regidoria s'ha anat deteriorant molt en els últims anys i hi ha d'haver-hi una relació fluida, discrepàncies han de saber-se gestionar i s'ha de buscar sempre els punts de confluència, que n'hi ha molts. I a tots ens interessa avançar i fer les coses ben fetes, en positiu. Transparència, complir pactes i intentar doncs, fer un tàndem, coordinadora, regidoria. Gràcies. I gràcies per haver-nos convidat. Nosaltres, d'entrada, voldríem dir que demanem a grans trets dins el nostre programa és que hi hagi coherència en tota aquesta planificació de la cooperació. Coherència que, per una banda, si fem unes accions, hi ha d'haver una... ha d'estar relacionat amb altres eixos transversals, com són tenir el camp de l'economia, per exemple, no podem fer actuacions en el camp de la cooperació i després donar un suport explícit i directe, per exemple, a la banca que està treballant en armes, etc. En aquest camp. Dit això, és una llàstima no poder parlar de la transversalitat que necessite la cooperació internacional, però em cenyiré amb les propostes de programa. Per començar, el tema del pressupost, molt important, nosaltres proposem un 1%, que tampoc és, tal com veiem el món, doncs és molt poc. Nosaltres presentem una proposta municipalista, per tant el municipalisme ha de cooperar en tots els macroproblemes del món i la petita participació de l'1% de l'Ajuntament ens sembla molt poc, però ens sembla just per fer un pas endavant que està lluny del 0,7, no?, que als anys 90 proposàvem. I l'altra banda, la segona part d'aquesta primera proposta és enfortir la participació de les entitats al Consell Mixt de Cooperació fent que tinguin caràcter vinculant. Això és molt important perquè venim aquests 4 anys passats. I per altra banda, com a segona proposta, el tema dels ajuts, no? Que la cooperació internacional estigui destinada als projectes vinculats a la defensa dels drets humans, de l'exercici de drets civils, de les relacions culturals entre els pobles. Aquesta seria la via de l'objectiu d'aquesta cooperació, que en relació al que hem dit abans, suport en totes aquelles iniciatives cooperativistes i tots aquells models econòmics que van més enllà i que estan dins de projectes alternatius al capitalisme. Òbviament, en perspectiva de gènere, quan hi ha un projecte de cooperació, és evident que allà on se pateix, les dones pateixen quadriple o quintiplement, i protecció a la infància, òbviament, i totes aquelles ètnies desprotegides. Agrair, com bé han dit els meus companys que m'han precedit en l'ús de la paraula, agrair a la coordinadora i a la ONG que ens ha convidat avui a estar aquí tots presents per poder exposar la nostra visió de lo que seria la cooperació internacional o nacional, com he dit algun altre company que ha intervingut a la taula. Jo definiria la nostra posició en una situació de com veiem nosaltres la cooperació internacional o nacional, en aquest cas concret també, perquè, repeteixo, també a casa nostra hi ha molta necessitat, també a casa nostra, repeteixo, hi ha moltíssima necessitat. Jo crec que bàsicament nosaltres tenim que tindre una empatia sobre aquells factors o situacions en les quals nosaltres desenvoluparem aquesta col·laboració per intentar comprendre qüestions que a vegades creiem nosaltres que anem a millorar la seva forma de vida, la seva forma de ser, i la realitat és que ens estem equivocant a vegades perquè prediquem a puestos en els quals no són capaços d'entendre en un moment determinat quines són les necessitats reals que tenen aquestes persones en les quals nosaltres ens dirigim. Aquesta per mi és una situació molt important. És molt important la transparència que portin tant
les institucions públiques com les ONGs que es dediquen a aquesta situació, perquè això no degeneri en una inseguretat i en una desconfiança de la societat que hi col·labora molt obertament. Jo reconec, jo soc col·laborador d'una ONG, en aquest cas no m'importa, és Càritas, i per tant moltes vegades te trobes en situacions que hi ha gent que vol ajudar, que vol fer, però té una certa rancúnia o desconfiança a l'hora de desenvolupar qualsevol tipus de, diguem, donació. Per tant, jo crec que és molt, molt important insistir en que la societat tingui molt clar que allò que ell considere que hi dediqui a la cooperació arribi realment allà on és, perquè és bàsic, perquè llavors la gent ens implicarem molt més del que ens impliquem habitualment. Bueno, gracias por invitarnos y gracias a todos los asistentes. Nosotros consideramos que en estos momentos la cooperación internacional que está llevando a cabo, que está promoviendo el ayuntamiento, está en un punto muerto. Necesita de una gran reforma y una gran transformación a todos los niveles. ¿Por qué? Porque los ayuntamientos son claves dentro de dinamizar todos aquellos mandatos que a nivel internacional en estos momentos nos empujan. Nuestras propuestas a reformar de la situación que tenemos ahora básicamente serían en tres niveles. Uno, hemos de reformar y hemos de reformular el modelo de cooperación internacional que queremos. Hemos de pasar de un modelo asistencialista o meramente asistencialista y paternalista a un modelo de enfoque que empodere a las personas, las sociedades, las instituciones y los colectivos. Hemos de incluir otros agentes, no solo la administración, las entidades civiles, sino también el mundo empresarial, el mundo educativo. Hemos de ceñirnos a los objetivos de desarrollo sostenible de la Agenda 2030. En fin, tenemos una serie de nuevos empujes a nivel internacional que nos hacen reformular este modelo. Un segundo nivel sería a nivel presupuestario. Está claro que tenemos como horizonte mínimo ese 0,7% que habíamos conseguido hace años y que en estos momentos no llega ni al 0,18% del presupuesto destinado a cooperación. Y un tercer nivel, que creo que es importantísimo, hemos de recuperar los espacios de consenso, hemos de llegar a poder formular pactos de justicia global, hemos de ser conscientes que nuestra política de cooperación internacional ha de ser de una banda ancha, ha de implicar a todas las acciones y actuaciones del ayuntamiento. No podemos intentar resolver problemas fuera cuando nuestras acciones pueden tener impactos negativos en estos colectivos y en estas sociedades. Necesitamos recuperar, hacer puentes en esos espacios que, como digo, entre ellos es el Consell MIS de Cooperación, que es el dinamizador, el que puede de alguna forma liderar el proceso, un proceso real de participación ciudadana de todas las entidades, de todos los agentes implicados en este proceso para elaborar el que debería ser, el que deberíamos tener en estos momentos el nuevo Pla Director y de Cooperación para la ciudad de Lleida. Gracias a la coordinadora por la tasca que fa. Jo, com que això és molt ràpid, llegiré els punts programàtics i així seré més clara. A veure, el que nosaltres portem al programa és, en primer lloc, incrementar el percentatge de tributs municipals dedicats a polítiques de col·laboració i de cooperació i desenvolupament. La nostra proposta seria intentar arribar al llarg del mandat al 0,7%. L'altre punt seria impulsar una taula per a la cooperació i la solidaritat amb la participació de les entitats de caràcter social i solidari del municipi, perquè entre tots puguem identificar prioritats i fixar objectius, tenint en compte, tenint present les modalitats i l'escenari econòmic que ens poguéssim trobar al mandat. Desplegar des del propi Ajuntament, col·laborant amb les entitats socials i solidàries, campanyes de sensibilització de la ciutadania, perquè tenim necessitat d'aquest compromís de la ciutadania amb el desenvolupament, la pau i els drets humans. Això ho volem fer, ho farem aportant recursos municipals, humans i logístics, que suposin un mínim cost o sense cost, si pot ser, per les entitats. Impulsarem també el codesenvolupament per vincular positivament la migració amb el desenvolupament dels països d'origen de la població nouvinguda, vinculant el teixit associatiu local amb els col·lectius de nous catalans i prioritzant l'actuació de cooperació amb els seus països d'origen.
Un altre punt serà la transparència, activar mecanismes d'avaluació i seguiment de les actuacions dutes a terme en matèria de cooperació al desenvolupament i solidaritat internacional, per aprendre i per destacar les bones pràctiques que permetin millorar la qualitat de la nostra actuació en aquest àmbit i augmentar el grau de sensibilització. Pensem que és molt important enfortir a la ciutadania per fer-la crítica, compromesa amb el desenvolupament, la cultura de la pau i els drets humans i compromesa amb les polítiques de solidaritat, tant en l'àmbit nacional com en l'internacional. Bé, jo també volia donar les gràcies a la coordinadora per haver-nos convidat per crear espais de debat, de reflexió, per poder parlar i per poder estar representats tots els grups polítics de la ciutat. La cooperació per al desenvolupament és un fenomen que està en constant canvi. Les causes i les activitats que s'estan duent a terme estan canviant. Els problemes i les necessitats que han sorgit s'han diversificat moltíssim. Apareixen nous conflictes i també nous instruments tant tecnològics com institucionals que cal plantejar-se i cal tornar a redefinir amb cura. Cada cop tenim més clar que les causes del subdesenvolupament no són causes per fatalitat o per una desigualtat respecte als països del nord, sinó que són causes estructurals i polítiques, i per això les hem de conèixer. Hem de fer un diagnòstic de les necessitats, dels problemes, per poder treballar i construir amb noves formes de solidaritat. La nova solidaritat no es pot basar en bones intencions simplement o en sensibilitat de la societat davant d'una imatge punyent que pot sortir en un moment determinat als mitjans de comunicació. La nova solidaritat ha de ser una altra cosa, ha de oferir a la ciutadania, orientar a la ciutadania aquesta sensibilitat per accions més eficaces. Per això, importantíssim, proposem crear xarxa, crear coordinació entre ONGs, entre institucions locals, administracions autonòmiques i estatals, entre la ciutadania, entre els països amb els que volem cooperar, per tal d'impulsar projectes en els països d'origen, projectes que desenvolupin i que formin a les persones d'aquests països per evitar els processos de migratoris massius i desordenats. Treballarem en crear instruments adaptats a la realitat social actual. Impulsarem projectes de cooperació, de sensibilització, d'emergències i d'acció humanitària per tornar a recuperar la Lleida que liderava en el tema de cooperació. Gràcies. Arribem a aquests comicis, a diferència dels anteriors, amb un primer pla director de cooperació i solidaritat, el del 2013-2016, amb una avaluació obligatòria que va costar molt materialitzar. Dut a terme per la Unitat de Desenvolupament i Cooperació de la Universitat de Lleida, l'avaluació va concloure que amb un 48,8% d'assoliment el pla no arribava a l'aprovat. A això cal sumar-hi el fet que la convocatòria d'ajuts de cooperació, la més important, ha passat de 400.000 euros de dotació el 2010 a 60.000 euros l'any actual. Fet que suposa una retallada del 85% en 10 anys. Tot i que els ingressos nets de l'Ajuntament no han baixat pas d'una forma tan dràstica, és més, s'han anat recuperant els darrers anys. A les portes d'un possible segon pla director de cooperació municipal, us preguntem quin és el compromís de la vostra formació per garantir un segon pla realista, és a dir, que es pugui acomplir. Amb quines prioritats, amb quin pressupost, algun dels grups ja han manifestat. Voldríem afegir també que tot i l'acord unànime de les forces polítiques al 2008, que llavors estaven a l'Ajuntament de Lleida per dedicar l'1% dels ingressos nets de l'Ajuntament a polítiques de solidaritat i cooperació, el primer pla va destinar-ne de mitjana un 0,22%. A veure, Lleida ha estat una ciutat que ha concretat els seus compromisos. Sabem que no és suficient. Sabem que no hi ha prou i som conscients. Hem de tornar a recuperar la capacitat pressupostària que es destinava a les accions de cooperació que es van perdre amb el temps de la crisi global. De fet, amb el Pacte Social per a la Ciutadania es plantejava aportar un 1%, que és una de les propostes que volem mantenir amb el nostre projecte de futur.
Continuem com a proposta pensant en que la xarxa és molt important, la coordinació entre les ONGs, entitats i les administracions públiques. Farem també una tasca de sensibilització que crec que és un punt important i que cal defensar. No tothom, els ciutadans, són solidaris i creuen que hem de destinar un tant per cent dels nostres pressupostos a ajudar altres països que ho necessiten o inclús en situació de desenvolupament en els propis països del nord. Llavors hem de fer molta divulgació de sensibilitat en projectes educatius, a les escoles, d'atenció de primària, de secundària, a la comunitat. La política municipal ens afavoreix això, el contacte amb la gent, el contacte amb la comunitat, per tenir-los present, per definir projectes específics que després podrem aplicar als països d'origen i que després podrem valorar el pressupost que es pot destinar. Però crec que abans cal fer un bon diagnòstic i un bon estudi de la situació dels projectes als quals se pot dotar amb subvencions. La caiguda de l'ajuda oficial al desenvolupament des de l'any 95 és terrorífica, o sigui, el 95 estàvem amb un 2,34 i sabeu que ara estem per sota del 0,19. Esquerra Republicana, al novembre del 2018, el grup municipal va fer una esmena al pressupost de 2019 que demanava un augment de la despesa de transferències corrents en cooperació i desenvolupament fins a arribar als nivells de l'any 2011. Que venia a ser un 0,33. Això tampoc s'ha aprovat. Quina és la nostra proposta? A veure, si nosaltres tenim la confiança de la ciutadania, no sabem què ens trobarem. Nosaltres estem compromesos amb tot aquest tema, amb l'ajuda. Nosaltres volem incrementar el pressupost. Nosaltres no podem dir ara, l'any que ve farem el 0,7. No ho podem dir. L'incrementarem? Segur que sí. Com a mínim aquest 0,33 que ja proposava el nostre grup municipal, que suposo que ho havia comptat més, és el nostre compromís. Con respecto a la pregunta del nou pla director i qual és el nostre compromís, teniendo la experiencia del anterior plan y del proceso de participación, que no fue una participación real y ajustada a lo que la ciudadanía y los participantes en ese proceso pues demandaban, seguimos insistiendo en que hemos de tender puentes, hemos de volver a redefinir y volver a tener esos espacios de consenso a través de los espacios que en estos momentos pues no están sirviendo para redefinir estas políticas de cooperación. Estos consensos han de servir para llegar a pactos en cuanto a la reforma del modelo de cooperación que queremos para la ciudadanía de Lleida y sobre todo tener claro cuál es el proceso de participación y los agentes que han de intervenir, tener en cuenta todos los inputs que nos llegan desde mandatos internacionales, desde el Pacto Mundial para Refugiados, Pacto Mundial para las Migraciones Regulares, donde nos interpela a seguir trabajando en una justicia global. Consideramos que eso es clave, y siempre y cuando también estando acorde con los pactos y con los planes directorios que se puedan llevar a cabo por instituciones superiores a la nuestra, como puede ser la Generalitat. En cuanto a las propuestas de presupuesto, evidentemente el horizonte mínimo que se nos plantea es ese 0,7%, que en estos momentos no llega ni al 0,18%. Consideramos que en unos 4 años nosotros nos comprometeríamos a poderlo incrementar hasta un 0,5%, teniendo en cuenta las previsiones que hay en estos momentos. Y algo muy importante, este presupuesto, esta partida presupuestaria tiene que ser exclusiva para esta política de cooperación internacional. Consideramos que en estos momentos hay actuaciones del ayuntamiento, como puede ser, claramente, los ayermanamientos que tenemos con otras ciudades, que deberían salir de esta partida presupuestaria porque consideramos que podrían estar más adecuadamente ubicados en acciones de cultura, de intercambio intercultural, de ciudad a ciudad. De esta forma sí que destinaríamos todo este presupuesto a lo que es una política real de cooperació en la ciutat de Lleida. Una de les qüestions que ens plantegem com a objectiu és que finalment, durant la legislatura que començarem amb els propers dies, tinguem finalitzat i acordat el que és el famós reglament del Consell de Cooperació
en el qual nosaltres considerem que ha de regular la coordinació, la gestió i la forma d'entomar i ficar amb evidència les necessitats que es poden tindre. Hem d'incloure en aquest propi reglament el que seria la participació ciutadana, en la qual ens aportaria doncs, una sèrie de factors i valors que ens portarien a tindre unes millors decisions, i hem d'intentar tindre un pla de millora estratègic que no permeti que la recomanació que ens fa en el seu informe la UDL en aquests moments ens digui que no estem al tanto d'aquells projectes que s'han acabat, perquè no, ni tan siquiera han fet un feedback de com ha anat tot això. En quant a pressupost, jo considero que és molt factible que l'Ajuntament de Lleida arribi a un objectiu al cap dels 4 anys de la legislatura, no inicialment, perquè salts quantitatius d'aquesta situació seria fer mostrar trampes al solitari, és a dir, passar d'un 0,18, un 0,20 a un 0,70 d'aquí per demà, això no és viable. Per tant, sí que nosaltres tenim un compromís, que és intentar que quan acabi la legislatura poder dir que l'Ajuntament de Lleida està complint amb un 0,7% d'ajut al desenvolupament. Adelantàvem abans que nosaltres apostàvem per un 1% del pressupost. S'ha parlat de que si es pot mantenir, si es pot fer, si es cal de solitari és fer un pressupost i es valore a on van els diners. Nosaltres pensem que es poden treure d'un lloc i posar-los a un altre. Es pot fer una en matèria d'habitatge, en impostos progressius, a l'IBI, en certes promocions econòmiques que possiblement no són necessàries a la ciutat i no ens aporten cap benefici social. I de fet, sí, es fa el pressupost, un 1% no, tampoc no és gaire. Passa igual en matèria de en cultura, doncs ens passa algo similar, que demanem un 3%. Des de Junts per Catalunya tenim clar que el que s'hauria de fer doncs, és seguir el pla estratègic de cooperació que dicta la Generalitat i que en aquest moment està en procés de revisió, el nou pla, implementant doncs, aquest enfocament de gènere que és molt important i els drets humans aplicades a les polítiques municipals que nosaltres tenim la responsabilitat de fer. Hem de treballar en la mateixa dinàmica que ho està fent el país, hem de treballar en clau de país en aquest sentit també. I a Lleida també estem en procés de fer aquest pla, com deia, però és clar, hem de tenir en compte tots els actors. Sembla que l'Ajuntament ha deixat de banda la coordinadora en aquest sentit, i jo vull recordar que la coordinadora d'ONGs de Lleida doncs, és membre del Consell Nacional de Cooperació i a més és l'únic membre del territori i per tant té veu i té vot en aquest Consell. Per tant, hauria de ser doncs, el natural canalitzador de la cooperació a Lleida i això no està sent així en aquest moment. Per tant, aquest pla estratègic, aquesta implementació de les polítiques de cooperació hauria d'estar basat en les tres potes naturals que li correspon, que és l'UDL, que és la coordinadora i la mateixa regidoria. Yo estoy escuchando aquí que bueno, hay diferentes grupos que dicen de aumentar la partida presupuestaria para ayuda internacional, cosa que me parece muy bien. Yo me puedo poner esplendor y puedo decir, pues si el último ha dicho 1,1, puedo decir yo 1,2. El problema de todo esto es de dónde sale este dinero. ¿Lo recortamos en políticas sociales? Por aquí he oído comentar incluso que del IBI. Estamos hablando que Lleida es la tercera ciudad de España con el IBI más alto. ¿Vamos a presionar más a los vecinos de Lleida? Estamos hablando de una ciudad que ya está adoptando competencias que no son suyas. Competencias como, por ejemplo, ahora, dentro de muy poquito, la de los temporés. Una competencia que prácticamente la Generalitat de Catalunya no ayuda, por no decir que no ayuda absolutamente nada. Y la vamos a tener que asumir nosotros, escuelas de sol, que también le pertocaba a la Generalitat, la tenemos que asumir nosotros, pisos sociales, se están pagando recibos de la luz. Y ahora, y ya por último, precisamente una de las partes que demuestra el fracaso de estas políticas de ayuda internacional, que son los famosos MENA. Son personas que, chavales, chicos jóvenes, menores de edad, que han llegado aquí sin ningún tipo de formación, precisamente por eso, por el fracaso de no haber hecho una buena política internacional. Creo que al final habrá que formarle a estos chicos. Estoy segurísimo que, como todo, va a tocarle al ayuntamiento tener que ayudar y tener que poner recursos para poder enseñar a esta gente. Estamos hablando que el ayuntamiento tiene una deuda que se tiene que pagar,
y estamos hablando de recursos. Es muy importante, importantísimo, poner encima de la mesa qué partida presupuestaria se va a poner, de dónde se va a sacar, y a partir de ahí sentémonos. Yo quiero decir que estoy de acuerdo, que es posible que se tiene que aumentar la partida presupuestaria para la ayuda internacional, pero de verdad, acordémonos que también tenemos, como he comentado antes, la pobreza tiene muchas caras y tiene muchos sitios, entre otras las calles de Lleida. Gracias. Ahora entraríem en una segona ronda de lo que no heu pogut dir, que hem estat molt estrictes amb el temps, ja sigui per ampliar, per comentar alguna cosa o per respondre a algun tipus d'al·lusió. Ara aquesta segona vegada, quan responia a la pregunta del percentatge d'ajut oficial al desenvolupament, a veure, jo he dit el 0,33, que és el que nosaltres intentaríem implantar el primer mandat. La finalitat és arribar al 0,70 al llarg dels 4 anys. Només volia puntualitzar això, que m'ho havia deixat. Bueno, que ja que ha sortit el tema dels temporers, jo és que al principi de tot jo deia que hi ha molta transversalitat i que ensenyem a parlar en temes de cooperació, però sí que és veritat que hi ha una relació, que aquí estaria directament, seria serveis socials, però ja que surt el tema sí que és important treure'l. És el de redefinir la idea de frontera i com acollim, i quina és, quins, i el tema, bueno, directament, el tema de l'Albert de temporers. Jo crec que té una relació, no és exactament, no estem parlant aquí d'això, però sí de què passa quan tenim un gran número de gent i que no tenen casa, no? I se demana un alberg per superar la misèria, directament misèria, vivint al carrer, que ja no només és per simples drets humans, sinó pels propis veïns del barri que viuen i que veu, bueno, doncs han vist malalties al carrer i que no hi ha una... no hi ha una solució. És evident, crec jo, que tampoc és directament o l'única gent és l'Ajuntament de Lleida, sinó que també hi han de participar les altres institucions. Hi ha la Diputació de Lleida, hi ha la Generalitat, i no hi ha hagut, crec, una taula d'entesa, però bueno. Sí, jo per les solucions del tema de temporers i també el tema de menes, yo creo que no somos conscientes de lo que implica el tener una política de cooperación internacional de banda ancha, y supongo que esto quizás habría que explicarlo bien. He mencionado antes, nuestras acciones no pueden, las acciones del ayuntamiento no pueden contradecir una política que nosotros la basamos, y lo hemos dicho todos los partidos prácticamente, en una mirada de derechos humanos, un enfoque global, una justicia social, una sociedad transformadora. Lo que es cierto es que situaciones como las que vivimos cada año con la situación de las personas que vienen a trabajar aquí, temporeras, los menores extranjeros que no son tratados como menores, sino que son tratados como otros tantos extranjeros en situación irregular, bueno, pues son acciones que tienen un impacto negativo y que contradicen nuestra propia política de cooperación internacional, y eso lo hemos de tener todos claro. Con lo cual, la política de cooperación internacional no solo se queda en ayudar al pueblo saharaui o determinados países porque lo decidamos nosotros, sino que implica una transformación profunda en toda nuestra acción municipal. Y yo creo que eso es algo que hemos de tener todos en cuenta y que la sociedad todavía, o por lo menos la ciudadanía de Lleida, a lo mejor todavía no es consciente de ello, y es nuestra obligación porque, como digo, los mandatos internacionales, pacto de refugiados, pacto de migraciones regulares, nos ponen en el centro como los catalizadores de esta profunda transformación global entre todos nosotros, y que ha de suponer que todos los participantes, tanto organizaciones como otros agentes, incluidos el mundo empresarial, tienen que ser partícipes de esta transformación social. Va mucho más allá. Per concepte, la cooperació internacional existeix perquè hem de procurar que la gent, les persones que venen aquí, no tinguin la necessitat de venir. Per tant, des dels ajuntaments hem de posar el nostre gra de sorra en la mesura que puguem, doncs perquè els menors no acompanyats, els temporers, etcètera, no tinguin aquesta necessitat de fugir de casa seva. L'arrel del problema està en les poblacions d'origen, i per tant
la cooperació en aquest sentit és necessària i per tant hem de fer un esforç des dels ajuntaments. No podem pensar que aquest és un tema de tercera o de quarta, és un tema important també. Es un tema importante. En definitiva, lo que yo quiero decir es que es cierto, o sea, desde el ayuntamiento, de los ayuntamientos también se puede ayudar. Lo que ocurre es que, por ejemplo, ahora mismo con este presupuesto que hay tan bajito, estamos hablando que se están haciendo programas en los cuales se destinan 1.200, 3.000 euros, que después, debido a la baja cuantía que se utiliza, no se puede hacer un seguimiento directamente. O sea, nadie va al terreno a ver qué es lo que se ha hecho con esos 3.000 euros en Perú o en Colombia o en cualquier país que se haya invertido ese dinero. Yo por eso comentamos que quizás es la administración central la que verdaderamente tiene que dirigir todo lo que se pueda recoger, recaudar de los ayuntamientos, porque así ellos seguro que tienen organismos internacionales que pueden hacer seguimiento de esto. Porque, sinceramente, o sea, una inversión de 1.500 euros en Nigeria, pues la repercusión a nivel de ayuda internacional para que esta gente tenga una vida mejor es mínima. Sin embargo, si el Ayuntamiento de Lleida pone una partida presupuestaria importante y lo encamina hacia, o sea, utilizando al Estado para que junto con más dinero de otros ayuntamientos se pueda hacer, pues yo que sé, un instituto para formación, para que estas personas puedan tener ideas de para generar empresas, para que es lo que al fin y al cabo tiene que pasar, que estas personas se queden en sus países para que puedan trabajar en sus países creando sus propias empresas. És un debat sobre cooperació internacional, però molts dels que intervenim ens dirigim aquí, a casa, a casa nostra. Per tant, a vegades tenim una certa tendència a confondre alguns termes que ens poden portar a prendre decisions que no són tot l'adequades que haurien de ser. Jo volia llegir una recomanació que fa l'informe tècnic que m'han passat a mi de la Universitat de Lleida, que crec que ens resumeix de forma molt, val la redundància, molt resumida el fet de la situació en la qual ens trobem. Diu així: la recomanació final que fa l'UDL és plantejar les avaluacions sobre el terreny dels projectes ja finançats per fer-ne l'avaluació exposada, veure els resultats que tenim. Igualment, recalcar el fet que no es pot oferir una diagnosi completa sobre la qualitat de la cooperació al desenvolupament de la ciutat de Lleida justament perquè marca aquesta avaluació final, que enllaça una mica amb les meves paraules de la meva segona intervenció. Aquestes dades, diu l'UDL, permetrien conèixer la dimensió social que ha acabat agafant les nostres propostes i potser tindríem un control del que comentava el company ara fa un momentet i realment si hem complert amb els 5 ítems que anomena l'UDL com a primordials i que són pertinença, eficàcia, eficiència, impacte i sostenibilitat. Jo crec que són bàsicament la recomanació final que ens fa l'UDL és aquell sistema en el qual nosaltres hem de continuar treballant i si tècnics especialistes en la matèria, jo tinc bastant el costum creure a la gent que suposadament entén més que els polítics, no? Que som aquí avui, crec que l'encertaríem de forma més clara i més evident. Vull aclarir una situació i és la següent. Quan se parla de que en 4 anys podríem intentar arribar al 0,7%, m'estic referint a que estructuralment el pressupost de l'Ajuntament de Lleida dediqués anualment un 0,18, no, ni tan siquiera un 0,7, és un 0,18, evidentment és estructural, és a dir, diguéssim, es consolida ja, entre cometes, per sempre, o per sempre que l'Ajuntament tingui una disponibilitat econòmica per poder fer-ho. Volia fer un comentari respecte als temporers, és un problema que cada estiu apareix a la nostra ciutat, però els serveis socials no poden assumir amb totalitat aquesta problemàtica. Necessitem treballar amb el Departament de Treball, amb la Generalitat de Catalunya, per poder establir mesures específiques per atendre aquests temporers que arriben a la nostra ciutat. També s'ha de dir que hem de diferenciar entre els tipus de persones que arriben a l'estiu per treballar. Uns arriben en situació legal per poder treballar i d'altres són persones que arriben de pas. Evidentment, des dels serveis socials que s'atendran a totes les persones que se trobin en situació de sense llar en un moment determinat. Però cal tenir molt en compte que serveis socials no municipals no poden assumir aquesta problemàtica en totalitat. Hem de col·laborar, hem de coordinar-nos i crear projectes i propostes específiques per atendre els temporers que venen a la ciutat. Preguntes del públic? Bueno, soc Xavier Pellegrí. En aquest moment dirigeixo la unitat de desenvolupament i cooperació de la Universitat de Lleida de la que s'ha parlat.
Voldria fer una primera aportació a nivell metodològic. Penso que ens hauríem de centrar en la cooperació, en el desenvolupament i la cooperació avui. La qüestió dels serveis socials, que molt bé deies tu, Cristina, potser la podem deixar per un altre dia. Tenim el regidor aquí, però vull dir, hi ha matèria de sobres com per fer-ne un monogràfic amb serveis socials. Suposo que sortirà l'ocasió, no? Per tant, jo seria partidari de retornar una mica al debat que ens ocupa. Sobre el debat que ens ocupa, s'ha citat diverses vegades l'informe avaluatiu que vam fer des de la Universitat de Lleida i que, perdó, el representant del Partit Popular ha llegit inclús la conclusió. Jo el que voldria ficar negre sobre blanc, d'alguna manera, que nosaltres com valoràvem o quan recomanàvem que es fes aquesta avaluació en terreny, no era precisament perquè la fessin d'altres instàncies. Nosaltres estem convençuts que això ha d'entrar dins de la possibilitat que ho faci l'Ajuntament de Lleida. En aquest sentit, jo penso que l'Estat ja ha de tenir el seu propi pressupost i la seva pròpia línia de finançament, projectes d'una altra dimensió. Però si Lleida vol ser solidari, si Lleida vol tenir aquesta col·laboració en el que està passant al reste del món, com molt bé han dit d'altres companys, ha de fer-ho amb les màximes garanties. I nosaltres el que veníem a dir és que la garantia final és arribar a tancar el cercle i a poder avaluar amb aquests criteris si realment s'està bé portant a terme i, a més, amb el nivell de qualitat que nosaltres podíem exigir. I això ho hem de fer. Per tant, ho hem d'incloure amb aquest tant per cent, el que vulgueu, el que d'alguna manera es pugui. Jo no estaria massa d'acord en que de moment s'ha de mantenir el que tenim, perquè fa pocs anys teníem el 0,7, per tant, la davallada ha sigut dràstica, la pujada hauria de ser, com a mínim, quasi tan dràstica com la davallada. No? I en aquest sentit, i acabo, tenim un exemple en el que això es pot experimentar, perquè Lleida està germanada amb l'Èrida Tolima. I aquí, d'alguna manera, també s'hauria de redoblar els esforços per veure quina estratègia teniu per treballar aquest agermanament i quina avaluació realment es fa, perquè ens n'entenem d'alguna manera de què serveixen els nostres impostos que es dediquen allà. Hem d'estudiar tots els projectes possibles per a la proper govern i per la propera per la regidoria, i amb el tema de l'agermanament potser caldria tornar a redefinir aquest concepte, no? Perquè sembla un agermanament és durant molt temps, no? I potser les accions que es realitzen no tenen una continuïtat o no tenen un seguiment o potser han quedat obsoletes. Cal tornar a replantejar tots aquests aspectes i tot dintre del pla directori de cooperació. Estic completament d'acord en que ha de ser l'Ajuntament de Lleida, com bé diu vostè en aquest cas amb la seva intervenció, qui ha de tindre el control d'aquest feedback per tindre i conèixer la qualitat de la qüestió que ens ocupa aquí, que és el desenvolupament internacional, més aviat que qualsevol altra qüestió. Ho diu la pròpia recomanació, que per això jo m'he referit a quan parlo de tècnics, aquelles persones que esteu treballant el dia a dia. I vull incidir en una cosa i insistir molt, com bé també ha dit aquest senyor que ha intervingut ara mateix. Jo crec que en un període prudent de 4 anys, incrementar aquest pressupost del 0,18 per arribar al 0,7% famós que tothom en parlem, crec que és un objectiu que ens hauríem de marcar des de l'Ajuntament de Lleida. Pensem una cosa, quan volem desenvolupar qualsevol projecte ha de comportar tindre un objectiu. Si no tenim un objectiu a complir, si ens deixem anar, arribarà un dia que potser direm, doncs mira, amb el 0,36 ja, més o menys ja anem fent, no? Vull dir, hem d'intentar ficar-nos un objectiu per intentar arribar a aquest objectiu, perquè quan més alt sigui aquest objectiu, a més persones hi arribarem, que en el fons crec que és el que ens preocupa a tots, no? Que és arribar a les persones. S'ha esmentat l'agermanament entre l'Èrida i Lleida. Doncs jo sí que crec que aquí hauríem de fer un esforç i replantejar una miqueteta el que allí estem fent, posar ordre.
Pot ser, no ho sé, ara potser em llanço a la piscina, potser s'hauria de posar un pressupost permanent, no ho sé, m'estic llançant a la piscina sense haver-ho consultat, però jo penso que s'ha de reforçar amb noves iniciatives aquest projecte. Jo crec que és un projecte molt, molt xulo, allí s'hi fa molta feina, els diners que reben són molt pocs i em consta que, en fi, se fa un esforç molt gran per part dels professionals que allí doncs, estan treballant. I jo crec també que és molt important, i això alguna vegada en el marc del Consell Mixt de Cooperació ho hem dit, i jo mateixa també ho he dit, que nosaltres a Lleida també ens n'hauríem de gaudir d'aquest intercanvi, no ho estem fent. Hauria d'haver un intercanvi real, un intercanvi sociocultural. No sé, per què no venen els artistes d'allà aquí a exposar, per exemple, no? O sigui, replantegem-ho, fem algo creatiu. A vegades no tot són molts diners, sinó que és doncs, donar-li un altre aire, no? Veig que ens estem centrant molt en l'agermanament amb Lleida, que em sembla molt bé, però jo el que voldria dir és que una de les propostes nostres que era tenir un contacte directe amb la coordinadora, és a dir, amb totes les entitats que formen la coordinadora, perquè no només hi ha aquest projecte, o sigui, aquí hi ha petites ONGs que estan treballant en cooperació internacional, en projectes petitets, potser, o no tan petits, però que d'alguna manera des de l'Ajuntament també els hem de recolzar, o sigui, per això jo proposava que és molt important fer una taula en la qual hi participin tots i se proposin altres projectes. Ara, per exemple, bueno, sabem que Lleida per Refugiats té dos projectes concrets molt interessants, una a Grècia, que és un projecte amb persones vulnerables, bàsicament mares, dones embarassades i canalla petiteta, als quals els estan donant refugi i els estan ajudant, i un altre que s'està desenvolupant al país saharaui amb tota aquella gent que està allí en una situació tan i tan dramàtica. Yo creo que todo esto pasa por redefinir y volver a plantear cuál es el modelo que queremos de cooperación internacional y cooperación al desarrollo. Y evidentemente el agermanament con otra ciudad tiene que ser en un plano de igualdad. Yo considero, desde nuestro grupo consideramos, que esto puede estar bien incluido en otra área, como puede ser el tema cultural, ha de haber un intercambio cultural, no desde este enfoque tan paternalista y tan asistencialista que hemos estado viviendo en los últimos años, o por lo menos eso es lo que se nos ha trasladado, los inputs que tenemos por parte del proyecto de agermanament. Que de vegades, esto que anava puesto es que potser no es lo que més controlem, ¿no? Però, clar, jo quan sento segons quins conceptes de cooperació al desenvolupament me quedo una mica així, no? Perquè, clar, que sigui, que hagi de ser com, no sé, potser ho entres d'una altra manera, no? Però un control de fluxos migratoris, clar, jo crec que la cooperació al desenvolupament va molt més enllà i no es tracta de buscar, o sigui, d'intentar fer un control de fluxos migratoris. Al meu entendre, la cooperació al desenvolupament busca una justícia social, perquè aquests països se'ls va colonitzar, se'ls va espoliar, ara utilitzem la seva mà d'obra aquí molt més qualificada i molt més formada de lo que venen a treballar, no? I a més a més hi ha una part que són els conflictes armats, o sigui, els fluxos migratoris no sorgeixen perquè sí, sorgeixen perquè hi ha guerres, no? Hi ha conflictes armats amb uns interessos molt concrets i que ens vinculen al nostre territori. Potser aquí també ens ho hauríem de fer mirar, i les conseqüències d'aquests fluxos migratoris són les que ens trobem, no? Per tant, la cooperació al desenvolupament, potser en el seu moment, en el Pla Marshall sí que neix amb aquests objectius potser més economicistes, però clar, els conceptes van evolucionant. Per tant, la cooperació no es pot entendre sense una coherència de polítiques i amb l'objectiu, com deia, d'una justícia global i sobretot és per solidaritat internacional entre els pobles, i potser comencem a parlar més de solidaritat entre els pobles i no anem a veure quin rèdit en podem treure de la cooperació al desenvolupament. Bueno, i només afegint una mica en aquesta línia, perquè s'havia dit aquí a la taula,
que clar, si no en tenim, no, ningú marxa de casa seva perquè vol, que suposo que és un principi que tothom veu, però si no acceptem les migracions com algo normal, xoquem, perquè ja només el fet que hem d'acceptar que augmentaran, que només que tot està relacionat amb tot, que ja el canvi climàtic forçarà unes migracions, uns èxodes molt grans, i que hem d'acceptar aquesta realitat. I això no té res a veure amb el que està... Sí, té a veure, no? Però té res a veure amb aquest ajut al desenvolupament que estem dient, que és per una justícia social, però que hem d'acceptar que hi haurà més immigració aquí, que això no està frenant la immigració, que això està millorant les condicions de vida de dones, homes, infants, i intentant, sí, doncs... intentant projectar una mica de desenvolupament, però tenint en compte la realitat, no? I tenir una mica també en compte que hi ha les guerres, que encara va més enllà, i que són les elites financeres mundials són les que decideixen on hi ha riquesa i on no. Soc Xavier Godemilans, i seguint una mica en la línia que ha dit la noia que ha actuat ara o que ha intervingut ara, si som conscients de que al món hi ha 290 o 270 milions de migrants, quasi tots ells, provenents de països desenvolupats, busquen drets, busquen arribar a un lloc i recuperar drets que se'ls han pres. I per tant, jo crec que les polítiques haurien d'anar a Europa, Espanya, Catalunya i els municipis, almenys els altres municipis, haurien de tenir una estratègia conjunta d'alguna manera. Per què? Perquè on acabem rebent les persones migrants són els municipis. I per tant, jo la pregunta que faria a la taula únicament és dir, està molt bé el 0,30 i ojalà pugui ser l'1%, però no hauríem també de formar les persones a cada municipi, expertes en cooperació, perquè d'alguna manera pugui sentir una política coordinada, almenys de criteris i d'idees, és aquesta. Em sembla que estic d'acord, però crec que és més important la sensibilització de la ciutadania. Crec que això és fonamental. Vull dir, sabeu que l'extrema dreta està fent un discurs negatiu, un discurs discriminatori de por envers a la immigració i a la cooperació, i que està trastornant valors com la solidaritat, està menystenint els drets humans bàsics. Llavors, vull dir, la solidaritat no és donar el que ens sobra, la solidaritat és compartir el que tenim, i la cooperació al final és un acte de responsabilitat i de coherència, i això és el que hem d'anar, vull dir, està tot bé, vull dir, diagnosi, estratègies, tot, però sobretot també molta sensibilització, vull dir, d'això també ha de sortir dels ajuntaments, bueno, vosaltres ja ho esteu fent, totes les entitats i tal, però nosaltres també ens hem de responsabilitzar amb aquest punt. Jo parlaré en nom d'Oxfam, no sé si veu estar a la xerrada que va fer Oxfam fa una setmana a la universitat, que va parlar de desigualtats i de desigualtat d'oportunitats, i va dir, perquè el seu informe ho reflecteix així, que Espanya és un dels països, el primer, on han crescut més les desigualtats a nivell intern, o sigui, dintre d'Espanya, entre rics i pobres, i és el segon a nivell mundial on les desigualtats han crescut més. I des del punt de vista d'Oxfam, que el seu objectiu fonamental és erradicar la pobresa del món, la meva pregunta seria, podríeu arribar a algun tipus d'acord per fer alguna acció conjunta o, diguem, una acció consensuada en pro de disminuir les desigualtats i, d'alguna manera, el que ens ocupa també, diguem, erradicar la pobresa a nivell mundial? Penseu que podríem fer alguna cosa a nivell conjunt? Des del punt de vista municipal, perquè no estem parlant de l'ONU aquí, ¿vale? No podríem, tenim que ficar-nos d'acord. Nosotros venimos obligados como administración local, el Ayuntamiento de Lleida, a promover un pla director y de cooperación consensuado en vistas a poder llegar a un pacto de justicia global, que es la idea, es reformar el modelo de cooperación, pero consensuado. Por eso creemos que es importante revitalizar pues el Consell MIS, ¿no? Donde allí están representados pues todos los actores que están participando de esto, ¿no? Hi ha un mecanisme que és el que coneixeu, que és el de les mocions als plens. L'Ajuntament és el que té més consens, així que... Lo que me gustaría es pedir a Paquita que, si puede ser en este próximo mandato,
si pudiera ser que en este preciso, en este Consell Mixt de Cooperación, que llevamos 4 años reuniéndonos todos y hablando y aportando, si pudiera ser que fuéramos más propositivos, que no discutiéramos tanto, precisamente para lo que acabas de decir tú, para que toda esa energía en la que nos vamos tirando los trastos a la cabeza, la utilicemos precisamente para aportar ideas que puedan generar precisamente esto, o sea, poder llegar a hacer una ayuda. Yo no sé, en tema, si habéis, en la universidad os habéis planteado concentrar en una sola, ya que hay tan poquito dinero, que lo reconozco, en un solo proyecto, en vez de difuminarlo. No sé si a lo mejor los estatutos lo prohíben, no tengo ni idea, igual estoy hablando, pero bueno, vosotros, sé que la universidad sois los que al final decidís un poco, ¿no?, donde se hacen, bueno, que os recomendáis, por decirlo de alguna manera, dónde se deberían hacer. Valoráis, exactamente. Es el municipio, el ayuntamiento. Sí, ya, lo que pasa es que, bueno, por eso os digo que, como vosotros tenéis un peso importante a la hora de la decisión, sí, habéis valorado en algún momento decir, oye, pues a lo mejor concentramos todo este presupuesto en un solo proyecto. Mira, José María, tú te has dirigido directamente a mí. Me parece que como me entiendes igual en catalán, te voy a hablar en catalán. Resulta que quan estem al Consell Mixt sí que estem tots molt crispats, però jo preguntaria per què? Per què no em contesteu per què estem crispats? És perquè la coordinadora fa coses malament? Per què és? És perquè l'Ajuntament no compleix el que ha de complir i no és transparent i no fa cap de les coses que se suposa que hauria de fer. Han tingut 4 anys tan nefastos que jo tampoc els vull uns altres 4 anys així. Però, per favor, no et dirigeixis a mi. Has dit, és que has dit el meu nom. Has dit el meu nom. Perdona, que continuo. Jo diria als que siguin properament al govern de l'Ajuntament, per favor, sigueu amigables, per favor, dialogueu, per favor, escolteu a la coordinadora, que només té 34 ONGs a dins seu, que quan parli a la coordinadora parlen 34, no parli una. El pla director que s'havia proposat, al qual la coordinadora va presentar una moció i tots els partits polítics van votar a favor de la coordinadora, es pretenia que les ONGs anessin cada una a l'Ajuntament a parlar d'elles, traient la coordinadora i, claro, també els partits polítics. El que passa és que com les coses de cooperació no són molt importants, els partits polítics no us havíeu enterat de que des de l'Ajuntament us treien a fora del Consell Mixt. Però, claro, la coordinadora, que sí que se n'havia enterat, va anar partit polític per partit polític i us va advertir del que passava. I aleshores tots vau votar a favor de la coordinadora. Per lo tant, per favor, al pròxim govern de l'Ajuntament, no a la Paquita, que jo només sóc una portaveu de lo que diu l'assemblea de la coordinadora. No jo, jo, els altres dos representants i un tècnic sense vot. La coordinadora i jo he parlat, cada vegada que he parlat en nom de 34 entitats. De les quines, una vegada un senyor polític m'ha preguntat, però de Lleida, quantes sou? 7 o 8? Pues no, senyor, de Lleida 32. O sigui que tenim bastant pes. Quan des de l'Ajuntament s'ha volgut fer que la coordinadora no participés i no participés en elaborar el pla director, s'està incomplint una de les coses que sense estar escrites era com havia de ser. Havia de ser tres potes, com un de vosaltres ha dit. La coordinadora, l'Ajuntament i la universitat. Se suposa, encara ara, aquest pla director no està acabat. I jo demano a Déu que no s'acabi antes que hi hagi un nou govern. Demano això. O sigui que no sé si ho he parlat bé o ho he parlat malament, però per favor, no diguis Paquita, seamos amigables. Paquita siempre es amigable y además ya lo sabes tú. Ahora cuando tengo que protestar, protesto porque me asiste la razón. Y generalmente, siempre que yo digo una cosa, tengo testigos que la pueden corroborar. Lo cual no pasa con todo el mundo. ¿Eh?
O sea, sí, que José María, tan amigos como siempre. Vale. Començaré responent a algunes de les qüestions que alguns heu comentat, com per exemple Josep Maria de Ciutadans, el senyor Rola Milans, que ens ha abandonat, i algun polític més, sí? Parlàveu de Tercer Món, països en vies de desenvolupament, que aquí també hi ha pobres, que també hi ha pobresa, i la meva pregunta és, i què esteu fent pels pobres que hi ha aquí? Perquè jo ja estic totalment a favor de la cooperació internacional i també penso que l'Ajuntament de Lleida hi ha de fer. Però el problema és que s'està venent aquesta cooperació internacional, continua sent el Salvador Blanc que va al tercer món que cataloga Occident, a salvar el pobre negre. I si deixéssim d'expoliar? I si deixéssim de prendre els seus recursos? Perquè a mi em fa molta gràcia l'Agenda 2030, que ara també s'està implantant, jo soc professora de secundària, ara també s'ha de treballar aquesta Agenda 2030 a les aules. Fa 4 dies hi havia la 2020, i com que no s'ha assolit res, ara que de volver, pues a la 2030. Llavors creem nous objectius, que així sembla que estem fent moltes coses. Hi ha moltíssims punts que parlen de la sostenibilitat, acabar amb la pobresa, però el problema està en que també parla dels oceans i el manteniment dels oceans i demés, però després anem a les costes africanes, com a les costes de Senegal i altres, amb arrossegament, ens carreguem tot el subsol, ens importem tota la pesca, la majoria de peix salvatge ve d'aquelles costes, no paguem ni un cèntim i després, quan veiem aquests senegalesos intentant saltar la valla o ofegant-se al mar, són immigrants il·legals. És que, clar, no els podem ajudar a tots, però sí que ens podem emportar els seus recursos. L'altra està... Vale, redueixo. No, quan parlava això, aquí també hi ha pobres, ha sortit el tema temporers, ha sortit el tema serveis socials, també, el tema temporers també inclou aquests migrants, molts que venen en situació administrativa irregular, però Lleida és un territori de camp, i si no hi hagués aquestes persones recollint la fruita moriria dels arbres i es podriria. Vale? Llavors, aquestes persones han estat invisibilitzades durant més de 20 anys, dormint en una plaça, a sota del castell, i com que ningú veia, no molestava i era invisible. I quan es van decidir fer les obres, que per cert també els altres països també inverteixen, perquè les obres de Call Jueu s'han fet amb fons europeus, que vol dir que altres països també inverteixen al nostre i també ens ajuden en aquest desenvolupament. Se'ls va fer fora, continuen dormint al carrer, continuen sense tindre un alberg. És veritat que serveis socials no ha de cobrir totes les necessitats, però oi que Ajuntament, Diputació, Generalitat es posen d'acord per tractar altres aspectes? Les fires, la Fira de Sant Miquel surt sempre magnífica i meravellosa. Totes les fires de fruita on s'han de posar en comú diferents entitats, administracions i demés, ho fan perfecte. Quan hi ha diners pel mig surt meravellosament bé. Quan no ens interessa, doncs no acaba de sortir. I l'altra, relacionada també amb el tema de la cooperació, última, amb el tema de la cooperació i el que deia abans de salvadors blancs, no? També se treballa això a l'Agenda 2030, a les aules, a les escoles, i si també potenciéssim això dintre de les aules i deixéssim de ser els salvadors blancs i deixéssim de treballar la cooperació com ajuda humanitària i creéssim realment escoles antiracistes, Lleida és una de les ciutats amb més escoles gueto segregades de tot el territori. Hi ha una mínim per cada barri. I llavors treballem amb aquestes persones que venen de pares immigrants o de famílies que han hagut d'immigrar i treballem la cooperació com a anem a salvar el pobre país d'on venen els teus pares. I si fem un canvi de mirada? Resumint una mica el que ha dit aquesta senyoreta, ara probablement seré políticament incorrecte, però crec que és així. Has definit, permet-me que et diga de tu, i t'ho diu una persona que és fill d'immigrants d'altres països, el que jo anomeno com el cinisme de la societat amb la qual vivim actualment. Per tant, ens han de fer una mirada a nosaltres mateixos i veure exactament en quina situació tenim aquesta societat, perquè si no és sorprenent
que tots i cadascun de nosaltres ens rasguem les vestidures, però a l'hora de la veritat, com bé has dit tu, mirem cap a un altre costat. Cooperació o reparació? La paraula reparació, molt important. Només és això. Bé, jo les reflexions que volia llançar a l'aire, i seré molt breu perquè ja s'han anat repetint, però hi ha dues coses que m'han preocupat bastant del debat, és que s'ha parlat sobre els MENA, sobre els temporers, sobre la cooperació en termes economicistes, i ja s'ha dit. I jo crec que sí que és interessant posar a la taula els serveis socials i la cooperació, perquè aquí a Lleida tenen un denominador comú, que han patit un govern que ha despreciat les entitats, que les ha perseguit, que ha enviat a la Guàrdia Urbana a perseguir temporers, que ha enviat tota una maquinària de despreci constant cap a les entitats. Llavors jo crec que si parlem de persones hem de mantenir una coherència, i si fem cooperació hem de mantenir la coherència i també parlar de vida i de qualitat de vida amb la gent que està aquí patint unes conseqüències també de la mala cooperació que hem estat fent en els últims anys. Per tant, a mi sí que em sembla superinteressant posar sobre la taula, perquè són dos regidories que han seguit uns patrons de persecució, de menyspreu a les entitats, molt constants, i crec que el nou govern ja no... O sigui, jo no vull entrar en el debat del pressupost perquè me sona una mica l'apoyaré el pressupost de l'1% o el 0,7 o el 0,3. No, no, aquí hi ha una cosa més bàsica, molt més abans que el pressupost, que el pressupost s'ha d'augmentar i s'ha de parlar, però una cosa molt més bàsica, que és el respecte, la total referencialitat a les entitats i a la gent que s'ho curra el dia a dia, a la gent que, com voluntaris com jo, de la plataforma Fruit amb Justícia Social, hi deixem moltes hores sense veure ni un euro, deixant de banda moltes responsabilitats, i el que no pot ser és un ajuntament que segueixi això. I si es discuteix al grup mix aquest o i a les altres reunions, jo també he anat a reunions amb el Xavier Rodamilans que hem hagut de sortir per potes, pel menyspreu que està exercint contra aquelles persones. Per tant, deixem a banda el pressupost, que és molt important, però, si us plau, respecte, admiració total per la gent que s'ho està currant i que és, al final, la gent que està fent aquesta ciutat molt més digna de lo que hi ha dins de la paeria. Simplement dir que tens tota la raó en que hem d'anar cap a un canvi dintre del treball de l'Ajuntament, una transversalitat entre regidories, un treball comú amb els objectius definits en totes dues regidories a les que tu te referies. Tot el respecte a les entitats. Jo conec potser una mica més la regidoria de serveis socials més que la de cooperació, i a nivell tècnic et puc dir que hi ha professionals que treballen en entitats i que els donen tot el suport i tot el respecte perquè s'està fent molt bona feina, però també t'he de dir que a nivell professional, a nivell tècnic, també s'està treballant molt i es tenen en compte tots aquests aspectes que vosaltres dieu i aquestes reflexions que vosaltres esteu fent aquí, molt interessants per una altra banda. Bé, només per el fil argumental que s'estava comentant i perquè s'estava generant com una idea de divisió entre cooperació al desenvolupament i servei de benestar a les persones, inclús agrairia que les persones que formen part d'un debat estiguin durant tot el debat, tan sols comentar, perquè també ha sortit en el transcurs de la taula, que l'enfocament de gènere i drets humans que ens invoca el Pla Director 2015-2018 de la Generalitat de Catalunya i que ens anima a incloure aquest enfocament en totes les pràctiques de cooperació, ens fa reflexionar a que no hem de dur a terme aquest tipus de divisions. Si nosaltres, com a entitats de cooperació, pau i drets humans, portem anys denunciant campanyes d'explotació tèxtil d'infants i dones a la Índia, si veiem l'explotació del coltan a usurpació de recursos a l'Àfrica, també hem de tindre una mirada a la nostra realitat immediata. I aquesta realitat immediata és el context del model agropecuari de la demarcació de Lleida, amb una situació que ens preocupa, ens ocupa, i per això la coordinadora d'ONGs l'any passat es va adherir a la campanya de Fruit amb Justícia Social. Us demanem a vosaltres que formareu part d'una administració pública que no genereu divisions en el que són un instrument que és la cooperació, que és de banda ampla per poder acollir totes aquestes sensibilitats. Cadascú perquè digueu el vostre compromís en cooperació. Començarem pel José María. Gràcies. Paquita, perdona, no, la intenció no era
que te sentessis ofesa per lo que he dit. El que passa és que sí que és veritat que jo estava bé, que estava passant el temps i no estàvem plantejant una de les, crec que les problemàtiques més grans que ha hagut durant aquests 4 anys, que és a dir, precisament el que has comentat tu. O sigui, a mi m'ha agradat que l'has dit. Jo sabia que si t'ho deia tu ho diries. Vale? Després ha entès també el company i m'ha agradat també que ho hagués fet, perquè és veritat. Aquí hi ha hagut molt poc entenament entre el que ha sigut l'equip de govern i la... Perdona que t'interrompa, perquè ja saps que jo sóc molt poc política. Jo t'interrompo. El que hi ha hagut és un consell, o sigui, un bueno, ara ja ho diré. Un consell. Sí. Que no ha sigut gens democràtic, en absolut. Perquè el que allí han dit després no s'ha reflexat en fets. I han tingut, i ara han marxat. Okay. Però han tingut de dir, vosaltres voteu que nosaltres farem el que voldrem. I això ho has sentit tu, igual que ho he sentit jo. Sí, sí, sí. I més persones que aquí que són del Consell. O sigui, que quan jo allà, que és el meu caràcter, jo que sóc així, sóc així, però, i no hem tret gran cosa del que han fet. Espero i desitjo, que els propers que vinguin siguin... Seguríssim. Home, siguin participatius en tots i que tothom pugui fer el millor d'ell, que és el que m'ha intentat. I per això dius tu això, doncs molt bé, jo he estat molt fiera, perquè és el meu caràcter. Sí. Amb determinades però, persones del Consell Mixte... Amb molt respecte, això també t'ho dic. Ah, bueno, però el meu caràcter és així, jo sóc cridaire per naturalitat. Jo li he donat el meu minut. Si en qualsevol cas això que has dit José María a la Paquita li hauries d'haver dit al regidor Joan Gómez. Sí, ja ho sé, però està marxat molt. Fa el meu tancament. Com ja he dit, a banda de revisar el pressupost i fer una altra interpretació de la convocatòria de subvencions i de la relació amb la regidoria, hem de fer seguiment del Pla Estratègic de Cooperació de la Generalitat de Catalunya, hem de facilitar, que això no s'ha dit, un accés a un lloguer bonificat o més econòmic, o buscar, si s'escau, un espai públic per a tenir la seu de la coordinadora d'ONGs de Lleida per millorar la seva situació estructural, com fan en altres ciutats, facilitar l'agermanament, com ja he dit, de l'ERI de Lleida per garantir estratègies compartides per tots els agents implicats, vetllar el tracte equitatiu amb el sector, sobretot amb aquelles entitats més petitetes, que aquí també s'ha dit, locals del sector, que estan molt arrelades a la ciutat, entitats quilòmetre zero. No anar en contra del sector, com ha vingut fent el PSC aquests anys. Anem a favor de generar diàleg, consens, sinergies en positiu. No fer política a través de la convocatòria de subvencions, és a dir, tenir un bon pressupost ben fet, que abasti tot allò que sigui necessari. Farem que la regidoria de participació sigui realment això, un espai de participació i consulta, amb predisposició, com hem dit, com he dit, al diàleg real per afavorir en tot moment la participació en llibertat. Remarca això, no?, el caràcter vinculant que ha de tenir la coordinadora, i amb això ho hem començat així, i jo suposo que ja resol una mica tota aquesta discòrdia que hi ha hagut. I repetir el tema de que hem parlat de cooperació, però aquesta cooperació sense un lligam directe amb la resta de regidories de forma transversal, sobretot en educació, cultura i serveis socials, quedaria molt aïllada, i és aquesta necessitat d'aquest retorn. I després els clàssics, suport i agermanament internacional amb els pobles oprimits, com seria la ingerència turca, israeliana sobre Síria, remarcar això, el Front Polisario i temes com Sobirania Nacional de Venezuela, que donem tot el suport i que faríem un ajuntament en què donés suport. Cogemos el testigo que nos ha lanzado Víctor y que, con el que ha iniciado mi intervención al principio, y es comprometernos con una política real, pública, de cooperación internacional de banda ancha, que es lo que parece que demandamos todos y al que asumimos ese compromiso desde ya. Evidentemente, para ello es necesario incrementar los presupuestos, porque si no, no podremos avanzar en estas acciones, y sobre todo mantener una eficacia y un correcto funcionamiento por parte de la regidoría y de revitalizar y recuperar los espacios de consenso que son básicos para poder llegar a reformular, redefinir el modelo que queremos de cooperación dentro del marco que nos brindan los mandatos internacionales y que nos interpelan
en estos momentos. Desde aquí, nuestro compromiso con una política de sensibilización, que es lo que parece que también demanda la ciudadanía, y el gran desconocimiento que se tiene de otras culturas, de otras sociedades, y el trabajo que hemos de hacer tanto allá como también el aquí. Voldria posar en valor el consens que he vist que hi ha amb la majoria dels membres d'aquesta taula. Això és molt important, perquè això no va d'un partit polític, vull dir, això va de que consensuem i que ho fem entre tots. Sobretot destacar els 3-4 punts amb els que sembla que estem bastant d'acord: l'objectiu econòmic, vull dir que s'ha de millorar els recursos, la col·laboració amb les entitats a través de la coordinadora, la transparència, l'avaluació dels projectes, el seguiment, i després també la sensibilització de la ciutadania. Hem parlat i tenim moltes coses en comú, i crec que més endavant podem continuar treballant en aquest sentit. Nosaltres també apostem per la sensibilització, per crear una societat crítica i amb valors respecte a la solidaritat i la justícia social. També volem fer un treball transversal entre regidories i fer que la política de cooperació sigui un pilar fort dintre de l'Ajuntament, i treballar amb la coordinació i amb la proximitat a tots vosaltres, a les entitats i a tots els agents que en formen part. Gràcies a tots. Abans de marxar, m'agradaria repetir-vos una reflexió que vaig fer en un debat similar ara fa 4 anys. El meu home sempre diu que la repetició és didàctica. Un proverbi africà diu que tot el que fas per mi, però sense mi, ho fas contra mi. La cooperació amb els pobles del sud no hauria de passar per voler, i menys per imposar canvis en base únicament a les doctrines d'Occident. Perquè, com deia Eduardo Galeano, la solidaritat és horitzontal, implica respecte mutu, mentre que la caritat és humiliant i s'exerceix verticalment i des de dalt. Hauríem de tenir clar que qualsevol poble del món, també els del sud, té dret a triar i a ser protagonista del canvi que vol, i així poder canviar entre tots, sense paternalismes ni prepotència, les relacions depredadores i racistes que ha exercit el nord envers el sud des de fa molts segles. Dit això, i ara que estan tan de moda les lleis, recordar que la 26/2001 de 31 de desembre de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, d'acord amb els principis de la llei de l'Estat 23/199, reconeix el dret dels pobles a la defensa i a la promoció de la cultura, la llengua i la identitat pròpies, i estipula la promoció i la defensa dels drets humans i les llibertats fonamentals, així com el reconeixement dels drets econòmics, laborals i socials, perquè incideixin en la redistribució de la riquesa i a la justícia social. No es pot construir un projecte local, nacional, creïble, ni una societat democràtica avançada sense participar activament i decididament en la construcció d'un ordre internacional just i solidari. Bona nit i gràcies a tothom.